Ei, hola, bon dia. Hajime Isayama? Calia? Ostres, quin fàstic, nano! Oh! O sigui, al principi, quan ja se li foreda la pell, ja deia ah! Però és que al final, nano, quan s'aixeca... Tio... O sigui que ho entenc, s'ha arrastrat no sé quants quilòmetres i el fregament fa el que fa. Vale, sí, però... Ah! Però bueno, per sort s'ha acabat bé, Vull dir, molt bé l'estratègia dels explosius, de posar els explosius per dins la boca, que és com el lloc més proper. Vull dir, ho han pensat bé, Que qui ha tirat els explosius ha sigut l'Eren, s'ha convertit en tità. Molt bé, Tot i que hi ha hagut un moment crític que jo pensava, ai, que no sé com s'ha reconduït, però ha funcionat. I llavors la història ha rematat la feina perquè just el tros que ha sortit volant i anava cap a la seva zona, doncs l'ha tallat ella i resulta que era el seu pare. Que aquí jo dic, no m'ho crec, és massa improbable que passi això dels milers de trossos que han sortit disparats, que realment era el seu pare. El tallers la història em sembla massa casualitat i sé que és per fer-ho bonic, vale, t'ho compro, però no m'ho crec. Tot el rastre que ha deixat la bèstia aquella, si t'hi fixes, és com si el terra estigués a sobre de columnes, no? Vull dir, o és només la part aquella de l'església? És que m'ha semblat veure que era tot arreu. I l'episodi s'acaba amb en Kenny, que surt que està destrossat, vale? Que no s'aguanta dret, està cremat. Vull dir, dius, aquest ja no pots fer res més. El troba en Levi i en Kenny de sobte treu una xeringa per convertir-se en tità. Que és un... Per què no la treis abans si estaves tan fotut? Has esperat que arribés en Levi? No, i no entenc d'on treuen tantes xeringues. Estaven d'oferta o què? La pregunta és, es convertirà en un tità inconscient? O ja s'ha convertit altres cops en tità? Segur que ho veurem al següent episodi. Vagi bé.